Shalom. En tota la Torà hi ha només dues ocasions en què diu que s'havien de postrar davant el Creador. La primera és quan havien de rebre l'apoteosi, la presència divina al Mont Sinaí, i és quan diu, vos postrareu des de lluny, ja que la postració implica l'anul·lació personal davant el qui és molt més gran. Així se veu moltes vegades al llibre de Bereixit, el Gènesi, quan es postraven davant persones més importants per demostrar la submissió total. La segona i darrera vegada és quan el pagès arriba al temple amb les seves primícies, les entrega al sacerdot que les col·loca a la vorera de l'altar. I aquí diu, te postraràs davant el Senyor el teu Déu. Si són les dues úniques vegades en què la Torà diu que s'han de postrar, vol dir clarament que hi ha una connexió intrínseca entre els dos casos, amb tota la diferència que hi pugui haver entre ells, perquè són diferents. Al Mont Sinai se postraren des de lluny i aquí la postració és ben pròxima. El Mont Sinai anava acompanyada d'un temor molt gran, mentre que el pagès ho fa amb gran alegria. La connexió és, per suposat, la submissió absoluta davant la presència divina. La primera vegada davant el Mont Sinaí era una terrible experiència desconeguda, intimidant, que ningú la volia repetir, per de por que els va fer. La de les primícies és una experiència revivifant, plena de goig, quan ens podem acostar gràcies al nostre treball en aquest món. Shalom, shalom.